si em sentiu. És molt treball de cames en aquesta seqüència, val? Vull dir que això va millorant a mesura que vas agafant més força de cames. Ja veureu que jo encara no ho faig gaire bé. Però el més important és tenir la capacitat de rodar la pelvis, perquè hem de canviar els pesos, i per poder canviar els pesos del cos, l'alineació del cos ha de canviar, i hem de poder passar d'aquí